Els hi aporta tenir un primer contacte amb el que és el món de la dansa i el món artístic, des de l'activitat física, des de la música, treball del ritme, treball de moltíssimes habilitats motrius, però sobretot pensem que també aporta un trencament d'estereotips. Ballen nens i nenes, no hi ha diferenciació de que si les nenes fan dansa i els nens futbol. Per nosaltres això és una cosa molt important, anar trencant estereotips.